I per això he fet la llista, clar, evidentment, 100 per 14 de 14 verbs, no? que ara anirem repassant, i Jaume en pots intervenir el que vulguis. És a dir, jo crec que el primer verb sortia molt en el llibre que vam fer, és acompanyar, no? És a dir, són, per dir-ho així, 14 coses que fa un educador, no? I no és gens conclusiu, és totalment obert i me n'he descuidat molts, no? El primer és, jo volia que el primer fos acompanyar, que per mi és el que més em sembla sinònim, pràcticament, d'educar. No? El segon que hem posat, és estimar, no? Això també ha sortit molt, no? Per tant, un educador acompanya i estima. Cada pel·lícula hem vist una manera diferent d'estimar, i al final, quan el conflicte o els dubtes neix quan el professor Holland no sap estimar el seu fill perquè és sord, perquè ell estima la música, és a dir, jo crec que estimar és una cosa que ronda, no? El tercer verb és confiar, no? Va sortit molt, això, amb el dia del Funes, sobretot, després ha anat sortint de dir, si no confies en un alumne, tu com vols que se'n surti? Si tu li dius no te'n sortiràs, com vols que se'n surti? Per tant, crec que és un verb interessant. Sortia el tema d'escoltar, no? A través del professor, el de ser i tenir, si sabia escoltar o no, no? I ara ve una sèrie d'escoltar, posa el cinquè, que hi he posat repreguntar, evidentment és preguntar, però com que ens va agradar molt la idea d'aquell home que sabia repreguntar, no? És a dir, escoltar i dialogar també vol dir saber anar fent les preguntes, i aquest verb també trobo que és autoreflexiu, que ens podem repreguntar coses nosaltres mateixos, ens podem repreguntar cada dia, ho estic fent bé? Per què estic fent això? Me'n surto? Per tant, com que havia de sintetitzar-los. I el sisè, aquest entendre, per mi és un entendre, com molts verbs que he posat, que és polisèmic, vull dir que és un entendre el Ciril, però també entendre de tu, entendre el món, tot i que és difícil d'entendre, o entendre coses incomprensibles, que és perquè jo l'estic ajudant i perquè m'ha clavat un ganivet. És a dir, jo crec que entendre és el que ve després d'escoltar, repreguntar. Aquest setè, acceptar, també l'he trobat molt important aquesta setmana. Són verbs per mi que resumeixen aquesta setmana, perquè acceptar vol dir, ho heu dit molt vosaltres, acceptar que no veuré els fruits, acceptar que les coses no surten com espero, acceptar com una manera de gestionar les expectatives, és a dir, acceptar que avui no he tingut un bon dia, acceptar l'altre, és a dir, acceptar que m'ha tocat aquest i no m'ha tocat aquell altre, acceptar que avui no me n'he sortit o acceptar que m'he equivocat, crec que és un verb molt interessant. Poso vuitè, comprometre's, ha sortit també molt, hi ha molts verbs reflexius, en veureu algun més, que dèiem, jo crec que el compromís també ha sortit molt clar, al final, per acompanyar i estimar t'has de comprometre, i crec que és un verb interessant. El novè, he agafat el de l'Eva Bach de fertilitzar, per dir que a mi sí que em sembla... L'Eva Bach és més poètica en general, ella diu en el llibre que troba a faltar més poesia en el món, i justament tu ens has llegit poesia per tancar el cicle, doncs fertilitzar, ja ho hem dit abans, jo crec que sí que és un... No és sembrar esperant que recullo, però és anar posant adob. I l'adob quin és? L'acompanyament, l'estima, la confiança, és a dir, que els he intentat posar en un ordre que funcionessin. Esperar, l'he posat cap al final, hi ha també amb el doble sentit. Esperar vol dir saber esperar, tenir paciència, però també tenir esperança. Recordo una noia d'aquella zona, que avui no hi és, que va dir, que em va agradar molt, que va dir, quan parlava de la noia de Ni un menys, deia, és el sentit de la possibilitat i l'esperança. Com mestre ha de tenir sentit de la possibilitat i esperança. Transmetre, que és més que confiar, sentit de la possibilitat, és a dir, el trobarem aquest noi, el trobarem, i ella deia que des del sentit de la possibilitat i l'esperança després ve la determinació, la tenacitat, o sigui que algú molt tenaç, capaç d'estar 3 nits sense dormir allà i tot, és perquè té esperança, però una esperança il·lusa, sinó sentit de la possibilitat. I crec que els mestres, aquesta setmana he après moltes coses, necessiteu tenir aquesta paciència. I us vaig dir el segon dia que jo tinc clar que no ho seré mai perquè no tinc paciència, és a dir, aquesta capacitat de saber esperar. Respectar, jo crec que el respecte, igual que el compromís, és com ronda molt tota la setmana, respectar el temps dels altres, respectar a l'altre, aquesta cosa del respecte, de l'autoritat que diem, però i s'ha discutit molt, a vegades jutjant a mestres d'aquesta setmana, aquest respecte prou a l'alumne, es respecta prou a si mateix, jo crec que és un verb interessant. El 12è he posat encomanar, encomanar o contagiar o inspirar, el que vulgueu, és a dir, que va sortir també aquesta idea de dir, o encomanar a través de l'exemple, perquè al final,
com avui dèiem, com parlàvem de la Samantha, no? Quina millor manera hi ha d'ensenyar a ser bona persona, per dir-ho així, o a ser-hi, que ser-hi. Hi ha alguna manera millor d'ensenyar a ser-hi que el que fa la Samantha, que ser-hi? Hi ha alguna paraula, algun discurs, alguna acció que ensenyi més a ser-hi que ser-hi? Vull dir, no. És a dir, per tant, el 13, que jo el volia posar el 14 i al final l'he posat 13è, ser-hi, no? Que tu ja m'ho has dit, que jo crec que és gairebé la síntesi, no? Per mi, jo primer pensava en acompanyar i acabar per ser-hi, que és el mateix, diguem, però acompanyar ens ajuda, jo crec, per començar, però ser-hi és més bèstia, ser-hi és ser-hi sempre. Ser-hi fins a quan l'altre se'n va, tu estàs allà, l'altre no vol la companyia, però tu hi ets, no? Aquest ser-hi que hem dit d'incondicionalitat, no? I el 14è, al final he fet trampa i he posat el meu verb preferit, que és aprendre, perquè jo crec que això m'heu dit molts de vosaltres, no? Aquesta cosa que jo trobo brutal, que és que ensenyant s'aprèn, no? És a dir, que ensenyant s'aprèn, no? I clar, en aquesta pel·lícula també és evident, la Samantha dius, ostres, aquest model que estem enamorats, però ella aprèn molt del Cyril també, no? És a dir, que ella està aprenent, és a dir, que al final, abans us deia que hem vingut a aquest món a estimar, a ser estimats, però hem vingut a aprendre, no? A aprendre a viure, a aprendre què ens passa, a buscar per què és, no? I l'he posat l'últim també perquè jo crec que aquesta setmana, jo us vull agrair molt aquesta setmana que he après molt, és a dir, que tenia la intuïció, però és de les setmanes de la meva vida que he pres pes.